És una satisfacció per la Fundació Pere Tarrés i per aquest Fòrum Social Pere Tarrés al País, doncs, que d'una forma plural hem procurat de portar aquí persones que consideràvem que tenien coses a dir al tercer sector social, a les entitats, i avui ho fa, doncs, per primera vegada una persona que ve d'aquest nou moviment polític que ha sorgit probablement a partir de moltes de les sensibilitats del moviment 15M, que nosaltres, ho comentàvem abans, vàrem procurar ja que Gemma Urbasat, que va ser la primera secretària de Podemos aquí a Catalunya, doncs, participés en algun fòrum. Això no va ser possible, després vam passar una etapa d'interinitat, i de fet em comentava l'Albano que fa 3 mesos i entre ells l'agost en què ell ha assumit la Secretaria General de la Formació. Per tant, li agraïm especialment que hagi acceptat de venir-nos a enraonar, a exposar les seves plantejaments, les seves posicions, que ja us puc dir que hem estat enraonant de l'àmbit fiscal i semblen, si més no, força suggeridores i crec que compartibles en molts aspectes, doncs que estigui avui entre nosaltres, i en tot cas passaríem la paraula a Àngels Martínez, que és qui té la responsabilitat de presentar-lo. Bona tarda, moltes gràcies, bon profit. La responsabilitat, el plaer i d'alguna manera el privilegi d'estar aquí amb vostès a la Fundació i de presentar a l'Albano, que és una de les coses que també els hi diré, no és la primera vegada que ho faig i m'agrada fer-ho, de veritat que crec que és una bona cosa de fer, perquè mirin, moltes vegades, no sempre, però moltes vegades això de posar un argentí a la teva vida funciona, saben? Que si no, que li diguin en el Barça amb el Messi o a l'Atlètic amb l'entrenador que tenen, i per no discriminar l'Espanyol, doncs amb el Pochettino també els hi va anar molt bé. Per tant, penso que sí, que val la pena que coneguin, que es conegui més, i més vaig parlar amb l'Isabel Vergara i em va dir els aspectes més personals millor, que són aquells que no estan a la Viquipèdia, doncs jo els hi faré uns 5 cèntims d'aquests, d'euro per això, ja, 5 cèntims d'euro, d'aquestes pinzellades personals que conec de l'Albano. Bé, si vostès miren, doncs sabran que va néixer a Bahia Blanca a l'abril del 76, això vol dir, doncs, que té 41 anys, 40 anys, i va venint aquí, entre ràpid, m'ha corregit, i va venir aquí just quan en tenia entre 15 i 16. Va començar a estudiar i també a treballar per pagar-se els estudis. Ell va fer filologia anglesa, i per pagar-se els estudis va començar a treballar de moltes coses, però una d'elles va ser especialment feliç, no crec que tant pel salari que cobrés com per les conseqüències personals. Va començar a treballar a l'hospital, on va coincidir amb la Marta Sivina, que des d'aleshores és la seva companya. I aquest període, doncs, d'auxiliar en un establiment sanitari i el fet de la professió i la vocació de la Marta, crec que també el van decantar entre la filologia anglesa per una banda i per altra tota la gran, jo penso, tasca que ha fet, que han fet plegats la Marta i l'Albano en la sanitat, crítica, la defensa de la sanitat a Catalunya. Si em permeten tornar un moment cap a la filologia anglesa, jo penso que potser també el va impactar, en algun moment a tots ens ha impactat, perquè no, George Orwell, que en el 1984 té un paràgraf molt interessant que parla de les desigualtats, dels pobres, dels rics. Però una de les coses que jo penso importants que acaba dient és que si hi hagués una societat molt desigual, portada
per una èlite que tingués, que detentés tot el poder, al final se n'adonarien que per mantenir aquest sistema jeràrquic sols es podria aconseguir condemnant a la majoria de la gent a la pobresa i, el que és pitjor, segurament, a la ignorància. És a dir, a no saber. I aquest fet de que aquesta frase d'Orwell ens pogués impactar molt a tots, i penso que també a l'Albano, quan estudiant de filologia anglesa, i que d'alguna manera també lliga amb moltes de les tasques que hem estat parlant abans de la Fundació, el va portar a fundar amb la Marta una revista que fem llet, que és la revista que jo crec que ha tingut dues fases més diferents, més oposades de les revistes o els diaris que conec. Va començar, aquí tinc apuntat l'any, miro i els dic que crec que ho tinc apuntat, el 2004, fixi's, com a premsa comarcal, bàsicament explicant les coses que passaven doncs, en la comarca de la Selva, en els pobles del voltant, i també si hi havia rebaixes, suposo, a la merceria de la Paquita, etc. I de sobte aquest procés es va anar decantant i va acabar coincidint amb un fet que també a molta gent, tinguem l'edat que tinguem, ens ha canviat una mica la vida, que va ser el 15M, el 2011. Si em permeten, jo en aquell any amb altra gent havia escrit un llibre que es deia Reacciona, i de sobte vaig veure l'Albano a la plaça Catalunya amb el llibre Reacciona així, blandint-lo, i vaig pensar, doncs molt bé, perquè vol dir que aquí hi ha enteniment, hi ha connexió, i aquesta connexió es va marcar de manera molt clara també el fer el canvi el que fem llet, amb la lluita a la sanitat, col·laborant-hi jo tant com hi vaig poder, i ell també entrant a l'organització que jo estava, d'Empeus per la Salut Pública, de manera, i ell i la Marta, de manera que tots dos ens vam ajudar a donar suport, i va ser, jo penso, des del punt de vista personal, molt, molt enriquidor, almenys per mi, sens dubte, perquè una cosa que vaig aprendre de la Marta i de l'Albano i dels vídeos que va fer la Marta i que la van convertir en una espècie de star system dintre del que és YouTube, no? És que el dret a la informació i a una bona informació és també un determinant de la salut. I això ho diu una persona que va ser fundadora de Dempeus per la Salut Pública i que crec que encara s'hi ha de pensar molt i s'hi ha de treballar més, però que no n'hi ha prou només en pensar en un habitatge, en un ensenyament, amb la pobresa, sinó que també la premsa que informa, que pot tenyir les mans però que no tenyeix, no embruta el cap, és un determinant de salut absolutament democràtic. Bueno, ja ho deia el George Orwell, no? Bé, doncs ara segueix sent així, perquè el dret a saber el transmet precisament aquesta premsa. Bé, i aquí comença d'alguna manera la segona fase de que fem llet amb un fet judicial entremig, la judicialització de la informació, del dret a la informació, com vostès saben, en un d'aquests vídeos, la Marta Sivina feia una afirmació que no era punible ni molt menys, però en fi, algú s'ho va agafar molt malament, sobre un senyor de la Conselleria de Sanitat o assessor de la Conselleria. Això els va portar als tribunals, això va generar una onada de solidaritat important, d'aquí en neix també el 2013 el llibre Artur Mas, on són els meus diners, que ve d'alguna manera de la recollida de fons per pagar la multa a la que els varen condemnar, i quan finalment varen ser, doncs, se'ls va absoldre, no? Sí, absoldre. Doncs aleshores va néixer la segona fase de que fem llet. En aquesta segona fase, res a veure ja amb la merceria de la Paquita. En aquesta fase es parla de qui és l'amo de la premsa, és a dir, qui realment està a darrere, de quins bancs hi ha al darrere dels grans diaris, i acaba en una
Són una dotzena més un de números de Cafè amb Llet que jo els recomano que si poden buscar per internet els busquin i els hi donin una ullada perquè és molt interessant. Perquè així també veuran una mica l'evolució de l'Albano i de la Marta. En aquests números de Cafè amb Llet acaba amb un número que jo crec que és encara dels millors que hi ha hagut sobre el tip, sobre aquest tip que ara s'està dubtant de si es tira endavant o no es tira endavant. I tot això doncs, passant per la insurrecció de l'euro per recepta, no pagar l'euro per recepta, etc. etc. En fi, quin avantatge va tenir d'alguna manera escriure aquest llibre i aquest procés judicial? Doncs que ells varen aconseguir amb molt pocs mitjans, sense aparells editorials a darrere, ser un autèntic best-seller a Catalunya, 7.000 exemplars venuts, els van acabar, es van esgotar, i 24.000 descàrregues de tot el llibre a la xarxa. És a dir, penso que per lo que són les dimensions de Catalunya d'un llibre en català, 7.000 exemplars venuts en tan poc temps, realment va ser espectacular. I ahir mirava, per acabar de preparar això, mirava la primera presentació que jo havia fet de l'Albano, només va ser el 2015, quan amb el Pablo Echenique, d'alguna manera, i la Gemma Ubassar, que ja s'ha citat aquí, el vàrem d'alguna manera apadrinar i amadrinar quan es va presentar a les candidatures de Catalunya Sí que es Pot, és a dir, llavors es coneixeria per president de la Generalitat i dintre de Podem, i va guanyar sobradament. No? Bé, en aquella primera trobada amb l'Echenique i així, vàrem veure que hi havia moltíssimes coses que es podien desenvolupar amb l'Albano, que tenia molt camí per córrer, i jo els hi puc dir que he sigut testimoni d'excepció de veure aquest desenvolupament de l'Albano. I els hi diré que és, ho comentava abans amb en Tomàs del Clos, és d'alguna manera una anomalia en el Parlament, com per sort cada vegada hi ha més anomalies. No hi ha polítics com l'Albano, no n'hi ha. Per una cosa, més que res que em lliga amb l'aspecte personal que em demanaven, l'Albano és incapaç de pensar allò de «piensa mal i acertaràs», amb l'Albano és tot el contrari. Ell sempre pensa bé, confia en la gent i dintre, per situar-nos en unes coordenades, dintre d'això que diu Podem, dels dalts i els baixos, doncs jo els hi puc assegurar que a l'Albano, per naixement, per sensibilitat, per empatia, per solidaritat, sempre estarà amb la gent de baix, molt conscient de les necessitats i els drets de la gent de baix, i dintre del que són les polítiques d'esquerres i dretes, l'Albano sempre estarà a favor de les polítiques d'esquerres. I com hem comentat abans també amb la petita trobada que hem tenit amb la gent, també l'Albano és dels que s'emociona amb els somriures dels nens, amb aconseguir en el Parlament les poques coses que es poden aconseguir que creiem que milloren la vida de la gent, i la lluita contra la corrupció i la lluita per una sanitat millor i per un ensenyament millor que ens ha de fer a tots i a totes una vida més digna i sobretot més democràtica. I avui, especialment en el Dia Internacional de Lluita contra la Violència Masclista, penso que és molt oportú tenir un home tan poc masclista, tan feminista com l'Albano. Moltes gràcies. Clar, jo sóc deixeble de l'Àngels. Ella parlava de que ha sigut testimoni directe de la meva evolució. Si és evolució, ja anem bé. Que ho digui una mestra a un deixeble, que digui això, és una alegria, i a més confirma que és una mestra, perquè els mestres, de veritat, una de les seves grans brillantors és la seva capacitat d'indulgència i de veure que l'alumne progressa adequadament. No? I bé,
Llavors, moltes gràcies, Àngels, per aquestes coses que has dit. Intentarem continuar evolucionant. A tots vosaltres, bueno, gràcies per haver decidit què fem el divendres al migdia, amb qui dinem. Ah, doncs anem a escoltar aquest que aviam que ens explica. Us dono les gràcies per haver pres aquesta decisió d'estar aquí i sobretot donar les gràcies a la Fundació Pere Tarrés i a la gent que ens ha convidat i que ens dona l'oportunitat de compartir allò que els anàlisis o les propostes o les reflexions d'una organització com la nostra, com Podem Catalunya. Ho volem fer a tots els foros i a tot arreu allà on hi hagi gent interessada. Que hi hagi gent interessada a la Fundació Pere Tarrés ens va alegrar i per això ràpidament vam dir cap allà que hi anem. Però abans d'entrar en potser un anàlisi polític més concret de lo que és Podem, de quines són les seves propostes, quins són els seus diagnòstics, a mi m'agradaria fixar-me o posar sobre la taula, posar el focus en la gent que fa aquesta organització. Abans deia l'Àngels de George Orwell, no? En 1984, hi ha un altre llibre molt bonic de George Orwell que es diu Homenatge a Catalunya. I en aquell llibre es veu, no?, com la gent quan s'ajunta, quan treballa junta, quan comparteix somnis, doncs és capaç de moltes coses, però també de lluitar colze a colze. Jo cada vegada que passo per la porta del Ritz no puc evitar recordar els passatges de Orwell i Homenatge a Catalunya quan expliquen, no?, que el Ritz era aquell lloc on es donava de menjar a la gent que venia del front. Ara quan has dit Orwell m'has fet pensar en aquesta capacitat de la gent i per això volia començar parlant de la gent de Podem Catalunya, perquè sabeu que nosaltres ens organitzem en cercles, no? Tenim cercles territorials, tenim cercles temàtics, cercle de salut, cercle d'economia, que no el cercle d'economia. És el nostre cercle sectorial economia. Doncs corrent per aquestes assemblees i veient l'evolució de la nostra organització es veu una cosa, jo crec que es podria dividir tota aquesta gent que construeix aquesta organització en dos grans grups. El primer, un munt de gent que fa dos anys o dos anys i mig mai hagués pensat que estaria militant o formant part o construint allò que es coneix com un partit polític. No? Que quasi ho diu un amb la boca petita, ostres, un partit polític. No? Jo sóc d'aquest primer grup. Jo mai m'hagués imaginat que podria sentir que una organització d'aquesta mena, amb aquesta forma, podria ser una eina per transformar la realitat i per transformar allò que no m'agrada o que no ens agrada de la societat. Doncs, de cop apareix aquesta proposta i jo i un munt de gent que mai s'ho havia plantejat diu, anem a intentar-ho. I després hi ha un altre grup de gent que fa molts anys, en un moment històric especial, ho va intentar i bé, per qüestions de la vida i de la història, molts d'aquests intents doncs, han estat intents fallits, han estat intents que en moltes ocasions havien acabat amb desenganys polítics i de cop hi ha un munt d'aquesta gent que veient el que està passant a la nostra societat i veient que apareix una eina com aquesta, diu, potser val la pena tornar a intentar, tornar a implicar-se i tornar a donar una oportunitat a fer política. Jo crec que aquests dos grups humans que estan presents en aquesta organització eren grups i són grups imprescindibles per la política, per Catalunya en general. No podem prescindir de la gent que comença a relacionar-se amb la seva societat i amb el seu entorn i no podem prescindir de tota aquella gent que ja va fer molt per fer avançar aquesta societat. Doncs jo crec que això és un tresor i no per nosaltres com a organització, sinó com a societat hem d'estar contents d'aquest pas endavant. Aquesta gent, jo pensava, bueno, com expliquem tot el que fem, tot el que volem fer, tot el que somiem. I jo identifico tres motors que ens mouen a aquestes persones. Hi ha un que és potser el d'arranque, que és aquest de no acceptar
la desigualtat brutal de la nostra societat com un fet natural. No acceptar que és inexorable la desigualtat, que la gent de la Fundació i qualsevol persona que camini pel carrer d'aquest país la veu, la pateix, la nota, doncs som una gent que no podem quedar-nos de braços plegats davant el panorama que tenim endavant, davant, que és un panorama, diguéssim, amb una tendència molt preocupant. Alguns parlen de recuperació i crec que no podem deixar de preocupar-nos profundament del que està passant. L'altre motor és no acceptar com un fet natural les violències que es deriven d'aquesta desigualtat que omple tots els racons de la nostra societat. I dic violències, avui que és el dia on pensem col·lectivament com a societat en aquesta xacra que és la violència masclista, aquestes violències no cauen del cel, aquestes violències tenen arrels i tenen, fins i tot diria, responsables. I un tercer motor que a vegades vull pensar que és el més potent de tots, que és el que parteix de la base i de la convicció que davant de les grans preguntes i dels grans problemes i reptes que tenim com a societat, que l'única manera de trobar respostes vàlides, respostes que ens ajudin a avançar, és trobar-les i buscar-les entre tots i totes des de baix i no esperar a que vinguin donades de cap instància superior. Per això quan parlem dels cercles, quan parlem de la gent que es reuneix en un petit poble cada dimecres i són 5, a vegades vaig a un cercle i em diu que només som 5, dic, és un tresor que 5 persones en un poble de 3.000 habitants es reuneixen cada dimarts o cada dimecres per dir, jo no em vull quedar de braços plegats davant la desigualtat i la violència. I jo crec que aquests tres eixos expliquen una mica o poden ajudar a explicar qui som i què intentem i què volem fer. Aquest primer motor, el de la no acceptació de la desigualtat com a qüestió, com a epidèmia que està en tots els racons de la nostra societat, podríem posar la lupa a qualsevol lloc i trobarem desigualtat. La trobarem en el món laboral, no? Un món laboral que o deixa milions de persones sense feina o fa que milions de persones venguin tota la seva capacitat productiva a canvi d'uns diners que no els treuen de ser gent pobra. Veiem la desigualtat als hospitals, a les llars, la veiem en els llocs on els nens fan vida, on té gent jove que arriba al món i es troba amb una paret de desigualtat. Ho veiem amb la gent que depèn de la societat, parlem poc de la dependència, ho veiem amb la gent que depèn d'una societat que li dona tots els senyals de que no té cap intenció de fer-se encàrrec com a societat d'un munt de gent que mira amb horror aquesta societat que es desentén de milers i milers de persones que depenen de tots nosaltres com a societat i que moltes vegades no arribem a cuidar, a tenir cura com a societat. I nosaltres venim a dir, hi ha dues dades que hem conegut avui, no sé si les heu vist, el benefici de les grans empreses puja un 13% mentre els sous dels treballadors pugen un 0,1. Això és una dada escandalosa. És una dada escandalosa, una altra que ha fet pública la OCDE, que no és sospitosa de ser amics de Podemos, que diu que és el país de la OCDE que hem sortit més desiguals, que hem sortit més castigats a nivell salarial, a nivell de gènere, de tots els països desenvolupats. Espanya és el país que pitjor surt d'aquest procés que hem viscut i que encara continuem vivint. Això són dades i són realitats a les que hem de fer front tots. Nosaltres com a organització política creiem que una de les nostres feines fonamentals és, en primer lloc, dir alt i clar que tot això no cau del cel, que tot això té responsables. I una cosa que és
fonamental i que nosaltres volem aportar és ajudar a identificar correctament els responsables. Perquè en una situació difícil sempre es busquen responsables. Moltes vegades s'acaba trobant com a responsable, com a boc expiatori, el més dèbil. I això, per evitar això, per evitar que la culpa de tot la tingui l'immigrant, la tingui el vell, la tingui el dèbil, doncs l'única manera de posar sobre la taula que d'identificar correctament els responsables és fer-ho des de baix. I diré això des de baix moltes vegades perquè crec que és una... no es pot assenyalar des de dalt la mercantilització dels serveis públics. No es pot, perquè ha estat des de dalt que els nostres serveis públics, que els nostres hospitals han estat engullits per una dinàmica mercantilitzadora que ens ha deixat i ens promet deixar, si no fem res per evitar-ho, en una situació de vulnerabilitat, perquè quan parlem dels serveis públics parlem de gent que patirà, i per tant només des de baix es pot denunciar això. Vosaltres sabeu, i segurament a la Fundació ho teniu molt present, al gener d'aquest any es va fer públic un informe d'Oxfam, on feia un repàs al que venia a ser les desigualtats al nostre país i algunes de les seves causes. I us vull llegir textualment una part que diu d'aquest informe Oxfam de gener del 2016, ens explica: la desigualtat extrema al món està arribant a quotes insuportables. I ens dona aquella dada que moltes vegades sembla, diguéssim, il·lustrativa, o que sembla una manera de visualitzar, però que és una realitat. L'1% de la població d'aquest món té més béns que la resta del el 99% restant. Això és una realitat que està sobre la taula i que té responsables, i que no és així per voluntat divina, que quan mirem, i torno a llegir textualment, l'entramat mundial de paraïsos fiscals que permet que una majoria privilegiada oculti 7,6 bilions de dòlars. Bilions en l'accepció catalana, no en l'accepció anglesa, que és els bilions americana, que els bilions són molt menys. No, en castellà i en català, 7,6 bilions de dòlars. Això és una realitat davant la qual no podem... no podem mirar cap a una altra banda, i ningú que vulgui fer una lluita contra la pobresa i contra la desigualtat, una lluita honesta i de veritat, ningú que es proclami lluitador contra la desigualtat pot mirar cap a una altra banda davant d'unes xifres com aquestes. Això s'ha de posar al centre. I tenim l'informe, quan va sortir aquest informe es va parlar molt, van escriure els diaris, va haver-hi una onada d'indignació, però seguim aprovant en ajuntaments, en parlaments autonòmics, estatals, europeus, seguim aprovant pressupostos que insisteixen en no posar tota la carn a la graella per millorar, per fer possible una redistribució progressiva, uns pressupostos que no fan servir totes les eines que tenen per lluitar contra la desigualtat, és a dir, per una banda ens posem les mans al cap davant la desigualtat i per un altre costat veiem que no estem fent servir totes les eines que tenim al nostre abast per lluitar contra la desigualtat, i per tant, de què serveix posar-se les mans al cap quan no fem servir totes les eines? Aquestes setmanes passades i durant els propers mesos a Catalunya parlarem molt de pressupostos. Abans parlàvem, fèiem una pincellada, els pressupostos al final són una qüestió polièdrica i segurament estan subjectes a infinitud de debats i de posicionaments polítics i tècnics. Però hi ha dades, us vull donar dues dades, que són dades que tenim sobre la taula. El 20% més ric de la gent a Catalunya té 6 vegades més que el 20% més pobre. Hi ha una altra dada,
Catalunya, en l'IRPF, les persones amb ingressos de menys de 30.000 euros és la comunitat que més pressió impositiva fa, però quan arribem a la franja de més de 160.000 és la comunitat número 12. Això són dades que ens haurien de fer pensar i que davant d'aquestes dades, perquè hi ha un altre factor que ara citaré, davant d'aquestes dades hi ha dos fets preocupants. Un l'he pogut viure en directe, que va ser sentir el president de la Generalitat en el ple del Parlament dient que el frau fiscal no era un problema català. Això ho vam sentir en el debat de política general. I l'altre fet, que també ho comentàvem abans, de veure dirigents polítics del nostre país dient que no podem convertir la discussió dels pressupostos en una batalla ideològica. Haver arribat a aquesta situació, haver arribat a la negació mateixa de la batalla ideològica quan parlem d'uns pressupostos, això és un problema que tenim com a societat. Ja no nosaltres com a organització política que creu efectivament que sí que els pressupostos són un lloc de batalla ideològica, sinó que com a societat tenim un problema si no som capaços de negar rotundament una afirmació d'aquesta mena. Sí que és una batalla, i és una batalla, abans li deien la lluita de classes, i dic abans li deien perquè, dic, per què no li diem ara? Perquè el que va fer que algú pensés en lluita de classe continua viu i continua sobre la taula. La lluita de classe, encara i malgrat que la neguin, està presente. I aquesta lluita de classes que provoca una desigualtat com la que tenim, i això són dades, no són opinions d'aquest polític, perquè ara m'he d'acostumar que sóc polític, no són opinions, són dades, doncs aquesta desigualtat provoca violència. Aquesta desigualtat provoca violència, i si no que li preguntin a les dones, o s'ho pregunteu a totes les dones que esteu aquí presents, aquesta desigualtat provoca violència. Avui que celebrem aquest 25 aniversari, avui que és 25 de novembre i commemorem, ens parem a pensar com a societat en el que significa la violència masclista, el que significa la violència exercida contra les dones, és veritat que podem pensar, i avui les xarxes socials estan plenes d'aquests missatges i segurament en totes les convencions i xerrades que trobem al voltant del país parlaran d'això, i podem tenir la sensació de que anem avançant, de que aquest tema, bueno, estan les coses molt malament, però en aquest tema anem avançant. Doncs no podem dir que anem avançant. No podem dir que anem avançant perquè com podem dir que anem avançant quan sabem que la desigualtat i la precarietat, i això també són dades científiques, sabem que la desigualtat i la precarietat afecten especialment a les dones. I quan tenim sobre la taula que la desigualtat i la precarietat estan augmentant, la violència i la injustícia contra la dona avui estan augmentant. No podem dir que això no està passant. L'Àngels, en una de les moltes converses telefòniques, quan la truco per preguntar-li, escolta'm, això com funciona? I em deia, mira, el 1929 ja es va veure clarament i es va poder estudiar amb claretat la correlació total entre un moment de crisi econòmica i un augment del patiment de la violència cap a les dones. En 1929 ja es va detectar això. Les crisis reforcen els valors d'aquestes violències, dels que neixen aquestes violències, el patriarcat, els valors masclistes, els valors possessius. I algú dirà, bueno, això potser el 1929 i avui? I avui, perquè podem mirar a través de... O sigui, la victòria de Donald Trump la podem mirar des d'aquest prisma. Com pot ser? Com pot ser que algú que deia aquestes coses i que continua dient hagi guanyat unes eleccions? Doncs potser té alguna cosa a veure amb això. Potser això que ja vam veure en 1929 continua totalment viu. Però a casa nostra, això no és un problema de Trump i d'Estats Units, a casa nostra els sostres de vidre, la desigualtat salarial, les retallades en les...
aquesta és una notícia d'aquests dies, no? Aquest intent de retallada en els jutjats especialitzats en violència de gènere. Això són realitats nostres, això no és Trump, Colorado, Florida o Califòrnia, això passa aquí. Passa aquí que tenim uns pressupostos, i això l'Àngel ens ha fet molta pedagogia al grup parlamentari i a les trucades telefòniques, uns pressupostos que no despleguen tota la seva capacitat també de fer front al masclisme estructural. Això ho he dit jo, no sé si està ben dit, Àngels, però es pot parlar d'aquest masclisme estructural, econòmic, cultural, que des dels pressupostos també es poden combatir. Sí? Ho he dit bé? Evoluciono favorablement, veieu? Llavors, cal mirar la cara aquesta veritat indefugible que és el gran xoc que es produeix entre els drets quan els drets i els interessos, quan l'economia i les seves cavalls de batalla, no? L'FMI, l'Organització Mundial del Comerç, el Banc Mundial, doncs queden per sobre de la política. I això sembla una obvietat, i ja ho vam dir a les places, però cal continuar dient, perquè és allà on te veiem la incompatibilitat de certs interessos amb interessos comuns, amb drets comuns que quan no es compleixen es transformen en violència. Violència que no només genera, i això també cal dir-ho, que no només genera l'explotació que ja coneixem, la marginalitat, el patiment de milers de persones, sinó que també posen la llavor al feixisme. Perquè això també cal dir-ho, el feixisme tampoc cau del cel. El feixisme al final és un... té les seves causes i sens dubte aquesta societat que passa dels valors solidaris a l'autoritarisme, aquestes societats que passen de tenir consciència comuna a un individualisme extrem, doncs aquestes societats són terreny abonat per a la llavor del feixisme, i això també cal dir-ho, no és casualitat el que estem veient a diversos països. Per tant, i vaig concluint, aquesta violència, que cal dir-la i fa mal, però que al final és la violència de la guerra, la violència de la set, la violència de les bombes, la violència d'un mar mediterrani que a dia d'avui podem dir amb tranquil·litat estadística quasi, lamentable, que s'ha convertit en la major fossa comuna de la història de la humanitat. La tenim aquí. I mira que els números estaven alts, en la història de la humanitat, de fosses comunes i de desastres, doncs ho tenim aquí. És obvi que, i això és el que ens mou, i crec que és el motor de major potència, que mereixem una societat millor que això que tenim. I per això la gent de Podem intentem teixir amb les eines que tenim una alternativa que pugui fer front a tot això, i no només que pugui fer front, sinó que pugui revertir, que puguem sentir, com a mínim sentir, que anem en la bona direcció. I en aquest camí de teixir alternatives, deixeu-me dir una cosa que a vegades pot semblar una obvietat, però no ho és. Avui, quan les societats s'enfronten a preguntes enormement difícils, l'Àngels està mirant el rellotge, vaig molt malament. No. 5 minuts i acabo. No, volia fer una mica de la importància de trobar a aquestes preguntes i a aquests dilemes que té la nostra societat tan profuns i tan complex, la necessitat de trobar les respostes des de baix. I per què des de baix? Perquè quan veiem a tants llocs com les respostes als grans dilemes que tenen les nostres societats es construeixen des de dalt, aquestes respostes o són perilloses, o són molt perilloses, o són inútils, o no, inútils en el sentit de que no tenen la capacitat de respondre a les necessitats d'aquella societat. En el primer grup, crec que tots les identifiquem, aquestes respostes fetes des de dalt, que són perilloses, aquests Donald Trumps, aquestes Marines Le Pen, que tenen una capacitat extraordinària de trobar respostes des de dalt a aquelles preguntes que es fa a la societat i dir si els immigrants són el problema. Aquest perill enorme que a Catalunya
i a la resta de l'Estat hem conjurat, i ho hem conjurat des de baix. Com ho hem conjurat? En el 15M hi havia una pancarta que segurament molts recordeu, que deia: el enemigo no viene en patera, el enemigo viene en limusina. Aquesta capacitat que hem tingut de construir des de baix una resposta a un problema que teníem, que quan es construeix des de dalt s'assenyala el més dèbil, això potser és el que explica que aquí, de moment, i gràcies a la feina de molta gent des de baix, no tinguem un Donald Trump a l'assetjo. Sempre pot arribar, sempre estem a temps, però el treball des de baix és, insisteixo, la millor medicina. I després, no en el sentit perillós, però sí respostes que venen des de dalt per donar satisfacció o per donar cabuda a sentiments que venen des de baix. A Catalunya vivim un moment excepcional on hi ha una sensibilitat, hi ha una mobilització popular, hi ha una qüestió històrica que s'arrossega i que de cop doncs s'expressa, i s'expressa popularment, que diu: Catalunya vol decidir coses, Catalunya vol ser sobirana. I això ve de baix, i és un anhel que ningú que conegui la realitat catalana pot dir que és un anhel que ve de dalt. Ara bé, hi ha respostes a aquest anhel que moltes vegades semblen fetes des de dalt. I per què ho dic? Hi ha un anhel majoritari de sobirania, aquest surt des de baix, veiem una resposta davant d'aquest anhel de sobirania, una resposta des de dalt que es buida, que buida el concepte de sobirania. Sentim en aquest país gent parlant de sobirania i de la defensa de la sobirania dels catalans, mentre aquesta mateixa setmana en Europa han votat a favor de la tramitació del CETA, un dels tractats més amenaçadors per la sobirania del poble català. Veiem respostes des de dalt a aquest anhel popular que mira cap a una altra banda davant les violències estructurals. Una resposta des de dalt que moltes vegades, més que oferir solucions, sembla que el que busca és aprofundir en el problema. I és per això que des de Podem, i amb això acabo, intentem treballar i treballem per trobar aquestes preguntes i aquestes respostes, que moltes vegades no es canvien les preguntes a mig joc i hem de trobar unes altres respostes. Doncs estem al carrer. Aquesta mateixa setmana, durant les últimes dues setmanes, més de 80 cercles i 1.500 persones s'han fet preguntes sobre què podem fer per abandonar la desigualtat, per abandonar les violències, per trobar respostes com a societat des de baix. I tenim reptes enormes, tenim el repte, ja ho sabeu, de donar respostes a com volem que sigui aquest país. Per què? Perquè volem treballar per tenir les eines, per tenir un govern que sigui capaç de donar la volta a lo que està passant. Doncs un repte que tenim com a organització, i el tenim a l'horitzó, és la capacitat de juntar sensibilitats diverses i poder treballar junts amb altra gent, amb altres organitzacions, amb gent de la societat civil, per girar la truita en el govern de la Generalitat. Amb això estem totalment compromesos, i aquest compromís, fins i tot propi d'organització, també ha de ser debatut des de baix, perquè les oportunitats són enormes per construir eines que ens permetin ser sobirans, i les possibilitats de cometre errors en aquest camí de construcció també són enormes. Quina és la millor vacuna? Doncs sempre que hem intentat fer coses entre molta gent, escoltant-nos les unes a les altres, doncs gairebé sempre, per no dir sempre, hem encertat. Doncs creiem que aquesta és la manera de fer i d'encarar tots els reptes que tenim per davant. Moltes gràcies, i aquí estic per si hi ha una pregunta. Bé, ara és... M'he allargat una mica.
Ara és el seu torn, ja saben que el protocol és molt fàcil, és aixecar la mà, però avui hi ha una dificultat afegida i és que el moderador aquesta fila pràcticament no la veu. No, ja m'ajudarà la companya del micro perquè no vull discriminar el sector d'esquerres respecte als que ocupen el sector de dretes. Aleshores, si demaneu la paraula, amb molt de gust us l'aniré donant amb bona voluntat. Mira, comencem per aquí, anem bé. Afortunadament no tenim un tram a Espanya, oi? Escolta'm, tenim un estat monàrquic que és la causa de tot això. Tenim unes oligarquies que no, això no volen canviar-ho perquè ja ho tenen bé, oi? O sigui que després hi ha una cosa que és molt veritat. És una vergonya que el Partit Popular, el govern, hagi tret 7 milions de votació. Llavors vol dir que la gent humil, la gent treballadora d'Espanya, doncs hi ha una part que va bé perquè té uns empleus, perquè, no sé, i segueix votant, són conservadores i segueixen votant el PP. Esclar, això és una cosa que és el que s'hauria de mirar de poder canviar, oi? Els tres. Si vols anar contestant una per una. Millor. Sí, bueno, més que contestar, això és una reflexió, no? que s'ha fet i, bueno, clar, jo me'n recordo el 26J per la nit quan vam veure, no, aquests resultats, la veritat és que tots, bueno, tots no, hi ha 7 milions que estaven contents, òbviament, però vull dir, la resta de la gent pues no estaven contents i la veritat és que no, un no pot evitar fer-se preguntes. Hi han dues coses. Els mitjans de comunicació juguen un paper molt important en com evolucionen aquestes coses. Jo vinc d'intentar trencar silencis des de baix, amb una revista des de baix. Tu has dit, la Paquita, també fèiem desfilades de gossos, també les explicàvem allà, però vull dir, el paper de la nostra capacitat de comunicar-nos, hem vist l'impacte de Facebook en la campanya de Donald Trump, cuidao, estem parlant sempre dels mitjans de comunicació, però les xarxes fins i tot arriben a tenir... Això per una banda, i per una altra banda, és desencoratjador. Aquesta gent que està en els nostres cercles i que ve de lluites llargues i antigues també ens diu moltes vegades que pretendre canviar les coses en 2 anys o en 18 mesos, coses molt profundes, és enganyar-se. Llavors, jo estic molt content, entre cometes, jo m'hagués agradat tenir com a organització molts més vots, però si a mi fa 5 anys m'haguessin dit, o fa 2, que el bipartidisme formaria ja part de la història d'aquest país, fa 2 anys era gairebé impossible pensar això. I això és una realitat. No vol dir que ens agradi que governi Rajoy, però el bipartidisme està mort i enterrat. I el que ha de venir. I aquests 70 diputats o 80 diputats que tenen clar a Madrid avui que Catalunya és una nació i que allò que demana Catalunya no és res de l'altre món i que és algo entendible. Això fa 2 anys també era una cosa inimaginable. Bé, sembla ser que no serà tot tan ràpid com volíem, però jo crec que hi ha una tendència. Però sí, no? Tenim a Rajoy, sí. Hola, bona tarda, bueno. Soc en Jesús Delgado de la taula del tercer sector. Venia amb una pregunta però m'has fet pensar en una altra. És que aquesta setmana hem sentit o se'ns ha suggerit que xarxes socials, mitjans de comunicació han estat en el punt de mira perquè a vegades denunciar la corrupció sembla que ens diuen que pot atemptar la salut de les persones. Home, la veritat és que, no, sense ironies, és preocupant en el sentit de que tu ho has comentat, ha estat Twitter, ha estat YouTube, es pot realment arribar a tots els col·lectius sense tenir uns mitjans de comunicació convencionals? És a dir, com deia, sense comptar amb que la resposta ha de venir des de dalt? És una reflexió de comptes. Jo venia a fer una altra pregunta i és, has parlat d'eines de solidaritat, de violències estructurals, hi ha una eina que a la taula ens estem plantejant i és el de la renda bàsica ciutadana, renda bàsica universal, bueno, com a eina per simplificar la vida dels que tenen menys
habilitats, més possibilitats. La veritat és que la pregunta és no tant com fer-ho viable, sinó com fer-ho viable socialment, intel·ligible. Torno una mica a la pregunta d'abans. Com ens ho expliqueu això? Com serà possible tirar-lo endavant? Jo dic que vingui amb mi la meva mestra, perquè dic, si em pregunten alguna cosa que ella en sap més que jo. Però justament l'altre dia quan sortíem pel passadís del Parlament vam tenir un debat interessant sobre el tema de la renda. Primer, pel que fa als mitjans de comunicació, tots ens indignem quan veiem segons quin enfoc sobre algun tema que coneixem o que ens afecta i veiem moltes vegades la manipulació que se'n fa o les ocultacions que se'n fan i ens indignem. No? Doncs jo crec que cada vegada que sorgeix algú que s'indigna amb això ha de sortir corrent i fer-se soci, subscriptor del mitjà que més li agradi, un mitjà d'aquells que intenten sobreviure, no sé si pot dir mitjans del tercer sector, no? Però bueno, hi ha molts mitjans cooperatius, molts mitjans... Això és una cosa que s'ha de fer i jo crec que és una obligació gairebé moral. I hi ha mitjans de tot tipus i per triar en aquest sector. Pel tema de la renda, és veritat, com molts altres temes, que genera debats molt profunds i que són molt donats a ser simplificats de manera terrible i de ser manipulats de manera terrible. I quan ho parles en el carrer o quan puges... o quan estàs en un bar, no? I algú s'atreveix a plantejar fora dels cercles més que han reflexionat més profundament, jo ho he arribat a sentir, no? Bueno, això alimentem, bueno, tot, sí, no? Vagos i malet, bé, això, la gent que reflexiona sobre això, aquesta realitat desinformada o amb una part de la informació, també és part de la reflexió que s'ha de fer. Sí, jo, si em permeteu, jo segurament no hauria de contestar, però és que esclar... Si no us importa... És que si no us importa, exacte. Mireu, a mi em sembla que a més aquesta qüestió de la renda amaga una deixadesa per part dels governs, com la política migratòria, que està fomentant les màfies perquè els governs deixen de fer el que haurien de fer. En les polítiques de la renda, el que passa és que quan els governs deixen de fer polítiques de plena ocupació, el que d'alguna manera es fa absolutament necessari és aquestes rendes que poden ser mínimes d'inserció o rendes de ciutadania, o al final ja els suecs i els països més rics acaben parlant de la renda bàsica. No? Però penso que cadascú ha de portar a la societat tot el que pugui i això ho ha de fer amb un treball propi autònom o amb un treball assalariat o amb un treball reconegut, però amb un treball que li ofereixi la manera de poder-se guanyar la vida dignament. És quan això fracassa per aquestes també violències estructurals i aquests problemes seriosos estructurals que aleshores s'ha de recórrer a aquestes rendes. Però si els governs agafessin seriosament la seva tasca, segurament no caldria. O sigui, n'hi hauria prou amb un bon subsidi d'atur, n'hi hauria prou amb una renda que assegurés entre treball i treball, o d'ajuda o de compensació, però no ens caldria pensar en 1.000 milions. O sigui, una renda que costa 1.000 milions o més de 1.000 milions vol dir un fallo, una fallada de govern i de mercat enormes en aquesta societat i que no s'hi va al fons del problema. Que no s'hi va al fons. I al fons són els treballs. No és veritat que el treball sigui un bé escàs. Hi ha moltíssima de feina per fer en aquest país i a tot el món. Moltíssima. El que passa és que cal reconèixer-ho i mentre també ens embarquen amb falses solucions, a vegades, amb rendes i no rendes, i si és aquesta o si és una altra, no sé què, doncs no s'aborda
com caldria, el toro per les banyes, i acabo perquè aquí no és el meu tema. Gràcies, no és qui ets el contestar, gràcies. Hola, tenia dues preguntes, o una si les vols vincular, i és que com afronteu el perill de, que es pot veure des de fora, de que aquesta gent que ve des de baix en un moment concret s'acabi convertint també una altra vegada en els de dalt, i d'una altra banda o de la mateixa, què en penses d'Esquerra Republicana en el seu paper amb els pressupostos que estan presentant? Jo també ho penso, això des de baix i des de dalt. Clar, mireu que bé que estem aquí dinant, quin lloc més maco, amb calefacció, vull dir, venim de fer assemblees a les places allà, passant fred, no? I dius, ostres, de cop vens aquí i et conviden i et donen un micròfon i t'escolten atentament i ens veiem amb tu al Parlament i gaudim, no? d'estar en un espai que és molt diferent a l'espai on neix una mica tot això, no? I aquest és una preocupació, tu ho has dit, és un perill. Si no estem atentíssims constantment, vull dir, nosaltres no som els que som superbons i que a nosaltres no ens passarà el que ha pogut passar, per exemple, no? Quan veiem el PSOE en aquest tràngol que passa, no? Quan és intervingut per interessos que van molt més enllà dels militants, no? I dius, mira el que li ha passat al PSOE, bé, a nosaltres també ens pot passar, i tant que ens pot passar, si no ens dotem d'eines que ens protegeixin i que sempre mantinguin el control des de baix. Ens pot passar, bé, nosaltres estem treballant perquè no ens passi. I no, tranquils, nosaltres estem treballant perquè no ens passi. Quanta més gent s'impliqui en aquest treball, més fàcil serà que no passi. Quanta menys gent s'impliqui, més fàcil serà que passi. Per tant, les portes estan obertes. Pel que fa al d'Esquerra Republicana, bé, i pel que fa als pressupostos, jo una cosa que he de dir des de fa algunes setmanes, nosaltres el punt de partida sobre el que estem veient als pressupostos és que encara no tenim tota la informació que hauríem de tenir en aquest sentit. Perquè bueno, el govern ha decidit presentar i negociar de la manera que ho ha decidit, i és veritat que amb nosaltres no ha negociat, que nosaltres no hem segut a negociar i a veure. Per tant, ara bé, amb allò que estem veient i amb algunes qüestions que hi ha sobre la taula, certament ens fan pensar que aquests pressupostos, que no estan a l'alçada de la situació que viu aquest país, i si em preguntes per Esquerra Republicana, pues no, en teoria no estan a l'alçada, i aquesta és una opinió personal, òbviament Esquerra Republicana serà qui haurà de valorar si els pressupostos que està tirant endavant estan a l'alçada del que ells creuen que són o no. Ara, jo crec que, per el que havia estat històricament, no semblen els pressupostos dels que Esquerra Republicana es pugui sentir orgullós. Això per diversos motius, però bàsicament hi ha qüestions, i aquí també estan al costat d'una persona, no, ara no t'ho deixaré, no t'ho diré que ho diguis, però vull dir, la gent que ha estudiat economia d'una manera profunda sap que els pressupostos com a espai de debat polític que són, doncs envien missatges, i hi ha missatges que envien aquests pressupostos pues que no fan pensar que anem bé. L'altre dia veiem des del Partit Demòcrata com es vantaven i s'alegraven de que, ostres, mira, passem la primera fase de tramitació sense haver de tocar lo de l'IRPF. Bueno, això és una alegria de classe, i entenc que és una alegria d'una classe que en teoria no és la classe que hauria de representar Esquerra Republicana, però bé, jo insisteixo que aquest és un anàlisi que fem amb la informació que tenim, i òbviament quan tinguem la informació que de veritat necessitem, doncs òbviament ens haurem de pronunciar, i òbviament si els pressupostos es tramiten, com sembla ser que es tramitaran, doncs haurem de fer la nostra feina, no?, parlamentària, de mirar tot
i de treballar els pressupostos. Això és el que farem. Teniu gaires contactes amb la CUP? Jo en tinc moltíssims, perquè en el passadís on estem nosaltres, el meu despatx és justament la frontera, el despatx següent ja és el de la CUP. Bueno, és el nostre, perquè en els grups com el nostre es comparteix despatx. I jo espero que el dia que traiem 70 diputats i ens toqui un per cada un, jo diré no em vull seguir compartint despatx, perquè compartir despatx és una manera també de transferència de coneixement. No es diu així en el llenguatge... Bueno, aquesta transferència de coneixement... El nostre despatx és l'últim, després ve la màquina de cafè i després venen els despatxos de la CUP. I els contactes amb la CUP, a banda de per aquesta qüestió geogràfica i espacial, els contactes amb la CUP, en el meu cas personal, i em sembla que de l'Àngels també, vull dir, jo he estat a la porta d'hospitals amb la gent de la CUP, jo he ocupat el cap del meu poble amb la gent de la CUP, jo he anat a tallar una carretera perquè Artur Mas no passi sense donar-nos explicacions de per què tancava els caps i estàvem així amb la gent de la CUP, per tant, els contactes no només que són inevitables, són necessaris i els tenim i parlem moltíssim de qüestions com de la sanitat, de la fiscalitat. I si ara ens fixem, moltes de les crítiques que fa la CUP les compartim, més enllà de l'estratègia que cada un com a organització i en el moment concret triï. Cada un, òbviament, tenim estratègies diferents, això està clar, però sens dubte que tenim contacte i és que és molt bo que tinguem contacte, crec jo. Hola. Hola, mira, sóc en Pere Escorrell, sóc amic dels amics de la Pere Terrés i per l'experiència que tinc és evident que m'estàs fent recordar doncs, quan fa 40 anys éreu tan outsiders com eren el senyor Lluc, els senyors Maragalls, que tots havien d'arreglar el món, i el món l'ha arreglat, però estem com estem. Per tant, us miro amb una perspectiva de dir bueno, què passarà amb vosaltres d'aquí 30-40 anys, sereu la casta o no sereu la casta, però això és un problema que tinc jo personal. No, clar, perquè no puc evitar-ho. El que sí que puc dir és que quan em van invitar, em van dir que hi havia aquesta xerrada, em vaig mirar qui eres, com que és natural, ets desconegut, vaig preguntar a aquest senyor, el primer que van dir és argentí, coño, cuidado. No? Bueno, estem en plan família, no? Però després em van dir que ets nada menys que diputat i portaveu de Podemos al Parlament de Catalunya. Cuidado, això ja no és ser solo argentino i ser un xaval jove. I a més, Podemos. Jo recordo que fa un any o així, també jo visc al Prat, un poble que tu tens una pancarta pendent de publicar sobre Salvem l'Artesà, que no has publicat, i la reivindico perquè estic en plena lluita per recuperar un teatre, però que hi pensis en això, que aquesta foto la vull i vull que m'autoritzis a posar-la. Vull dir, el respecte que té, perquè ets el president, el portaveu d'un partit polític que està al Parlament de Catalunya i, per tant, ets una autoritat. Llavors, ja com a autoritat, per fer-te una mica de crítica, doncs, avui has explicat moltes coses, però quan jo he ensenyat a la gent a la comunicació, que també m'ha tocat, jo miro qui tinc d'interlocutor. Jo et puc assegurar que la gent que hi ha aquesta taula no cal que li expliquis com està la situació al país, perquè som tots del tercer sector, i qualsevol d'ells podria donar una explicació de càtedra dels problemes que està travessant la canalla, la gent, i que ells lluiten com a feres, amb molt pocs recursos, amb uns salaris molt baixos, els que els tenen, i per tant estàs en un entorn de la Pere Terrés, que no sé si compreguen en Podemos, però que conscienciats de la debilitat de la situació a Catalunya, aquesta part potser no cal, si hagués anat al círculo equestre, potser sí que t'havies que venir. Aquí no cal. Vale. I llavors diu, bueno, però continues tenint el Parlament de Catalunya aquí davant, i llavors ara el company ha fet una pregunta, jo m'hagués agradat que tu ja, que no em poguessis dir que no saps acabar els pressupostos. Que no vull que tu em diguis que no saps d'acabar els pressupostos. És un error. O sigui, i que la CUP està al costat del teu despatx, que deu tenir els pressupostos i que tu no els tens.
aquí m'hagués agradat que haguessis parlat de pressupostos i de dir, senyors, nosaltres lluitarem per aquests canvis d'això, ho aconseguireu o no. Si parleu de la situació mundial, sí, però aquí avui, amb a punt de treure els pressupostos, tu tens que empenyar-te que demà no puguis tornar a dir que no es conec els pressupostos. Perquè llavors no podràs arreglar res, perquè els pressupostos és la clau de Catalunya. I si estàs al costat del despatx de Podemos, cony, entra per la nit dels hi pots. M'explico. Però parlo en sèrio, perquè jo voldria que hagués parlat i dir quines partides ens proposarem modificar. Pues ho aconseguiràs o no, això ja és una cosa... I aquesta, i perdona que et toqui com una mica de bronca, perquè, però vull dir que aquí has començat a apuntar algunes coses sobre el salari mínim, sobre, però que no pot ser que jo escolti el president d'un partit que té molta representació i que avui dia encara no tingui els pressupostos o el projecte de pressupostos. I perdona la confiança, eh? No vull... Però, t'he sentit i clar, estàs en un foro de gent molt conscienciada i que coneix la realitat dia a dia, però el que volen saber és millorar, tindrem més recursos per la nostra activitat o no els tindrem? Tindrem més participació del 07? Tindrem recolzament per l'Ajuntament i per totes les obres del tercer sector? Això és el que necessitem, perquè en definitiva anirà encaminat a el que vosaltres voleu, resoldre la situació dels més necessitats. Perdona, No sé on estaré d'aquí 40 anys i quin és el perill que tinc de convertir-me en casta, però quan entres i accedeixes o aspires a un càrrec públic electe en la formació en la que jo estic, signes un paper que diu que als 8 anys tu te'n tornes a casa. Vull dir, això no sé si és del tot una assegurança per no convertir-se en casta, però bueno, com a mínim intentem això, lo de Salvem l'artesà, aquell noi de les ulleres és el que s'ocupa dels tuits, no sé per què, però m'he fet aquesta foto, a més me recordo perfectament, es la van fer a Sant Boi, el dia de l'estelada, eh? Jo estic segur que aquí, i que això no és el círcul equestre, i estic segur, espero que sí sigui, m'alegro que sí sigui, que hi ha gent que el diagnòstic del que està passant, les dades que té per diagnosticar i per interpretar i per saber el que està passant al nostre país, per sort, en aquest país hi ha molta gent que sap molt més que jo, que la viu molt més, que la viu des de fa molt més temps, per sort. Ara, hi ha una qüestió de diagnòstic, però també hi ha una qüestió política de com afrontar la situació diagnosticada. I probablement gent que ens indignem d'igual manera davant un diagnòstic i davant d'una situació, doncs tenim estratègies diferents que no han de ser excloents, que no vol dir que la d'una és la bona i la de l'altra és la dolenta, però nosaltres com a organització política reflexionem molt sobre com, quin és el nostre paper. Cada un té el seu paper i el tercer sector té el seu i les organitzacions polítiques tenen el seu i nosaltres reflexionem sobre el nostre i el venim a compartir aquí. I el venim a compartir no perquè ja ho haguem trobat i us diem, senyors, aquí us passo el nostre pla o el nostre full de ruta clar i aquesta és la nostra solució per enfrontar tots aquests problemes. Ara bé, sí que he vingut a explicar una mica com aquesta situació i aquest diagnòstic que pot ser compartit a nosaltres ens generen unes reflexions de quin paper hem de jugar en una societat que està com està. I estic segur que allà, i espero que sigui així, que cada un té estratègies diverses, insisteixo, que poden ser totalment complementàries. I més en un cas com el que ens ocupa i com la gent que avui ens ha convidat, no? Que no han, de fet, em van deixar, vaig tenir l'honor de signar el llibre d'honor, no? de la Fundació i vaig dir, bueno, que bé que ens puguem escoltar perquè més enllà de les estratègies i del paper que cada un ens toca jugar en la societat, doncs compartim horitzons i és bo que ens trobem. Per tant, m'alegro de que aquí hi hagi molta gent
que en sàpiga molt aquí i a tot arreu. Lo dels pressupostos i lo de que jo els hauria de tenir, clar, jo en la meva activitat periodística, per exemple, he dedicat a vegades 6 mesos a remenar i a buscar i a trucar per telèfon i a buscar arxius per tenir un document. I aquesta ha estat la meva feina com a periodista, de dir, jo m'he desaventat d'això, i és veritat que dius, home, pues els pressupostos són una cosa prou important. Dues coses. Amb les meves habilitats, en certa manera ho he intentat, i en certa manera he fet demandes en aquest sentit per dir, ei, nosaltres no sóc jo que els vull, és un munt de gent a la que en teoria estic representant, i per tant, jo els podria robar del despatx d'algú de la CUP? Bueno, depèn com, potser si els hi demano no donen, no? No crec, perquè estan negociant. Però no hi ha una lectura política del fet de que si la meva organització vol accedir als pressupostos els hagi d'anar a robar el despatx de la CUP? Crec que hi ha una lectura política d'això, i aquesta també cal posar-la sobre la taula. No? I jo, en el meu pupilatge, quan truco a l'Àngels i li dic, escolta'm, mira això de l'IRPF que diu el diari, mira això de l'impost, del luxe, dels vaixells i tal, quin paper juguen i quin paper no. Hem de ser seriosos, perquè com vostè diu, no estem parlant de qualsevol cosa, estem parlant d'una cosa molt important, i parlar d'una cosa molt important, bueno, anant-la a robar al despatx del costat, té implicacions polítiques. El fet de que jo, com a dirigent d'una formació política que sembla ser que pot, bueno, que crec que està cridada a jugar un paper molt important a la política catalana, doncs que s'adreci políticament i no rebi resposta. Bé, doncs això és també un signe polític, i per això ho diem. Ara, com a periodista, home, m'encantaria de dir, exclusiva, tinc els pressupostos, doncs seria la portada, però és que la lectura política de com es negocien, amb qui es negocien i amb qui no es negocien, doncs jo crec que també s'ha de fer. Aviam, tenim el rellotge ja a sobre. Paraules demanades, una, no? Doncs tancaríem el torn amb aquesta intervenció. Gràcies. Bueno, després de la dificultat tècnica aquesta, la veritat és que he vingut bastant il·lusionat, conjuntament amb l'amic de tota la vida, i que també, com que tenim molt d'any, han viscut moltes coses, no puc evitar recordar en la seva figura alguns que altres senyors que ara o estan en la casta o estan jubilats de la casta. La veritat és que m'haguera agradat que haguera fet un discurs o un parlament molt més concret, molt més específic. Com a crítica constructiva, trobo que ho ha fet una presentació massa generalista, però podria fer una petita o un parell de petites puntualitzacions. Primera, el tema de la violència masclista no és que hagi incrementat, simplement que ara se coneix. Aquest és el primer punt que hi ha que tindre molt clar. O sigui, és la legislació que s'ha estat fent en aquests últims 40 anys ajuda a que aquesta situació absolutament denigrant no se perpetue i que cada dia sigui menys tolerable. Primer punt, aquest és un. L'altre, el del machismo estructural. Miri, no sé en quin món viu vostè. En el que jo vic, el masclisme és relativament baix i cada dia més desaparegut. Hi ha menys opinions masclistes, per lo menos en el meu cercle d'amics i amigues. I no és tolerable, ni acceptable, ni siquiera passable, de ninguna de les maneres. I per últim, solament una puntualització. Bueno, com que la seva mestra ha dit i ha parlat de l'espanyol, jo sóc de l'espanyol, i sin ànimo de...
sin ánimo de entrar en polémiques, no, sí són bastant més des que molts declarem públicament. Però vull dir, no, és que sempre m'ha agradat estar bastant en l'oposició perquè d'ahir se generen moltes coses, per això he vingut tan il·lusionat en sentir el seu discurs. I en aquest sentit ho sento molt. Per futur, si vaig a sentir-lo, m'agradarà que especifique molt més, que entre més a dir les coses per al seu nom. I el tema de que el anhelo general de soberanisme és que no és així. Això és un tòpic com la copa un pi. Hi ha molta gent a Catalunya que no pensem en que Catalunya tinga que ser independent. Que siguem nacionalistes no vol dir que tinga que ser independent. I aquesta pulla jo la trobo poc adequada en un discurs d'una entitat com la seva, que a més no és coherent a nivell de tot l'estat espanyol. Bueno, ho sento, eh? És la meva personal opinió, i que costa que en Pere han viscut moltes batalletes en molt de temps i en moltes situacions, i ho sento, perquè me recordes massa a algú. Hi ha moltes coses. Hi ha un tema, clar, lo de l'espanyol, no sé si en 3 minuts ho podrem arreglar. Lo altre sí que ho solucionem, lo de l'espanyol és complicat. Per començar, lo de la concreció. Miri, me podria excusar en dir, home, en 25 minuts no li explicaré el sistema sanitari català. Necessito 2 hores i mitja, que és el tema que jo conec. Probablement hi haurà algun tema del que no en sabré tant, i probablement hi ha coses del tercer sector que no sé i que la gent que està aquí en sap moltíssim. Hi ha coses de pressupostos que aquesta persona que porta 40 anys explicant política econòmica, doncs, que jo no la sé. Pues justament per això nosaltres creiem que hem de treballar d'una altra manera i hem de ser capaços de plegar molta gent, molts coneixements, molts diversos. És veritat que la meva feina, jo no sóc president, com va dir algú, sóc secretari general d'una organització. És la meva obligació, vostès han vingut aquí a sentir-me i a intentar dir, bueno, aviam què diu aquesta persona. Podríem parlar de partides, podríem posar-nos a parlar de partides. Jo podria posar-me a parlar de la partida que es dedica al pavelló de Tarragona, aquell pavelló que anaven a fer per fer els jocs aquells, que és un pavellons que valen 12 milions d'euros, que es construeixen al costat d'escoles que estan en barracons. Podríem parlar d'aquesta partida i fer un anàlisi de quina és la conveniència d'insistir en aquesta política de grans obres en detriment de fer polítiques pensades pel benestar de la gent, més enllà de les obres faraòniques. Tot això ho podríem fer. Ja li dic, que no sóc un enorme menespert, però també quan parlem dels 12,5 milions que pot valdre aquest pavelló i veure quantes barracons podrien sostreure això, al final, vostè diu que és inconcret, però jo ho poso al revés. Si jo li dic posar la gent al centre de tot allò que fem, bueno, això és una pancarta, me dirà vostè. Això és la realitat. Això és la realitat a partir de la qual es pot construir un món, i ens podem posar a mirar pressupostos i ens podem... M'explico? Però si no tenim clar l'inici, i clar, jo volia compartir pensant que hi havia molta gent que no sabia ni què deien aquests o que mai havien tingut l'oportunitat, doncs unes qüestions fonamentals o fundacionals. Jo el convido a venir als nostres cercles sectorials i territorials, on es parlen de moltes coses i dediquem una quantitat enorme d'hores a aprofundir, perquè volem aprendre i perquè cridem a gent que en sap molt i que ens expliqui com podem fer. Ara, partint d'una base, que era la que jo volia explicar avui, partim de la base de què és el que està en el centre i què és el que està en la perifèria i quines són els pilars en què ens hem d'apoyar per construir i per no acaba sent com aquells que no sabem bé qui són, però a qui jo li recordo.
És veritat, jo no porto americana de pan avui, però mira, sí que porto aquests parxecitos que poden fer recordar algú. Bueno, jo ja li dic, ho he dit abans, jo no puc dir aquí que jo no seré com aquells que vostè diu. Per què? Per què? Perquè que això sigui o no sigui així depèn de dues coses que no sabem si es donaran o no. De la fortalesa de les conviccions de cada un, jo avui tinc unes a nivell personal i treballaré espiritualment, si volem, per mantenir-les i per enfortir-les, però no se sap. Però depèn d'una altra cosa també, i aquesta sí que ja no depèn de mi o no depèn del tot de mi, de si jo, com a símbol d'una organització, d'una època, d'un tipus de polític, si jo estic en una organització i en una societat que està constantment a sobre, que està constantment demanant explicacions, que està constantment participant per evitar que gent en el lloc que estic jo es converteixi en el que es van convertir altres quan els hi va tocar. Llavors, jo, la part que a mi em toca, jo faré tot el possible per no semblar-me, perquè em sembla que a mi no m'agraden tampoc aquells que a vostè no li agraden. Lo del món on te viu, on el masclisme és una cosa que va a la baixa, bueno, jo m'alegro que visqui en aquest món. Jo, la situació, com deia abans, o sigui, i de vegades és veritat, ja no expliquem xistes com els de l'Eugenio, és veritat, això, com a mínim la gent es talla una mica més en fer això. Ostres, però això és molt poquet, això és molt poquet. I sobre si ara el que passa és que es coneix més, jo, com m'he dit abans, i potser és una inconcreció, potser podem agafar les dades, però quan diem que la desigualtat recau sobre les dones, no és cap inconcreció, és una qüestió que està definida, que està estudiada, i que quan diem això no parlem de 4 dones, de 8 dones, parlem de milions de dones. De milions de dones. Qui neteja els hotels de Barcelona? Normalment els netegen dones. És així, una qüestió de... Pues, les Kellys han de fer habitacions per 3 euros l'habitació. Això és masclisme. Això és masclisme. Bé, totes aquestes... Per no parlar, després... jo crec que el que estem fent no és que ara se sap més, és que crec que potser comencem a ser conscients, i molt poquet, jo la veritat que crec que molt poquet. Avui, quan me portaven cap al tren, me portava una veïna i me dic, saps que avui és el dia de la violència masclista? I diu, ah, no. I diu, ostres, pues mira, justament ahir parlava d'això amb una companya de feina, i dic, què m'explicarà? Perquè a vegades t'expliquen coses que són esfereïdores. De fet, tenim un vídeo que si quan sortiu el podeu mirar en la nostra web, crec que està penjat, un vídeo on una sèrie de dones de la nostra organització expliquen coses que passen avui i que són esfereïdores. Passen avui. I anàvem amb el cotxe i aquesta veïna diu, ostres, pues t'explicaré una cosa. I jo em vaig posar en guàrdia perquè dic, què m'explicarà? I no, no. Em va explicar una cosa molt, molt senzilla i diu, jo tinc una companya de feina que treballa amb mi i que a la feina també treballa el seu marit. I en dies que tots dos coincideixen en el torn i ella sempre ve amb el seu cotxe, un cotxe guapo que s'han comprat, que és nou. Diu, el dia que els hi toca venir a tots dos, el cotxe nou el porta ell i el vell el porta ella. Sempre. I ella diu, i li van preguntar, escolta'm, per què quan veniu tots dos sempre ell porta el cotxe nou? I ella diu, ai, pues no ho havia pensat. I l'altre diu, home, no ho havia pensat. Un és un BMW i l'altre una furgoneta vella. I diu, ostres, pues per no haver pensat, la diferència entre un BMW nou i una furgoneta vella és prou gran. Si això se'ns passa per alt, la quantitat de coses que se'ns passa per alt que no som capaços de veure i que provoquen patiment en moltíssima gent. Jo visc en un món on a més tinc gent al voltant, companyes, que constantment m'estan avisant a mi, ei, no t'has adonat d'això?
i veig que com a home no me n'adono ni d'una tercera part del masclisme estructural que crec que no me n'adono. I al voltant tens companyes que et diuen, i no només detalls petits, no? Des de detalls petits de qui porta el cotxe potent fins algú que et diu com es reparteix la renda, quin és l'impacte, o sigui, com les pensions, la diferència que hi ha entre les pensionistes i els pensionistes, quines arrels tenen aquestes diferències, o sigui, el món està ple, no? De... Bueno, i és que... Podem Catalunya, Podem Catalunya, és un partit sobiranista. Oh! Un partit sobiranista, com? I tant que som sobiranistes. Per què? Perquè entenem que volem, o sigui, ser sobiranista, contràriament, vostè va dir, home, aquest anhel de sobirania no és majoritari, perquè no tothom vol la independència. Bueno, jo soc d'un partit que no treballa per aconseguir la independència de Catalunya, precisament. Però em reivindico sobiranista des del moment que vull que la gent que viu en aquest país i també la que viu a Aragó i a Andalusia i a qualsevol lloc, pues pugui decidir coses, no només un referèndum, que també, que pugui decidir, bueno, si anem a Europa a signar el TTIP, si continuem deixant que es contaminin els rius com es contaminen o fem lleis, bueno, hi ha tota una sèrie de sobiranies, o si deixem que els ajuntaments estiguin lligats de mà per la llei Montoro, vull dir, un munt de coses sobre les quals hem de recuperar sobirania. Però a vegades hi ha una confusió, no? Els termes sobirania, independència... Jo crec que no hi ha aquí ningú que digui, ah, els independentistes de Podemos, perquè... Ara, jo crec que... I m'agrada reivindicar-me com a sobiranista, sí, sí. Bé, és el moment dels agraïments, principalment... Ah, digues, digues. Només una cosa. No, espero seguir progressant adequadament i la propera vegada donar-li una millor impressió. M'esforçaré. Doncs els llegirem. Doncs, com deia, a mi em toca els agraïments, principalment a vostès, per haver vingut a la invitació del debat, a la presentadora i tutora, diguem-ne, del nostre convidat, i al nostre convidat. Jo no vull entrar en profecies personals perquè són impossibles. És evident que hi ha polítics que es fiquen a la política per fer política i altres que es fiquen a la política per fer carrera. Jo avui aquest matí, mirant una poca documentació, el perfil que ell mateix es posa a Twitter sobre qui és, diu diputat al Parlament, secretari general de Podem Catalunya, i hi ha una tercera frase bastant aclaridora, diu contracte temporal. Per tant, jo crec que això et dona esperances que sigui dels polítics que són a la política per fer política.